Bon dia, bon dia. Moltes gràcies per estar avui aquí en directe al nostre canal. I estem amb l'Albert Pont, el cap de llista del Front Nacional de Catalunya en la candidatura de Barcelona, lògicament, integrant de la plataforma via, ja ho diré demà, via única, perquè ara hi ha tantes vies que... No, només n'hi ha una, que és la nostra. Amb això estem d'acord, però ja saps que hi ha gent que intenta dir altres vies. Autor de diversos llibres imprescindibles, jo diria, per exemple, el Delenda est Hispània, que jo crec que és un llibre d'obligada lectura, llicenciat en Ciències Polítiques i de l'Administració i especialista en Dret Internacional i especialista també en successió d'estats, que això també en parlarem aquest matí, i president del Cercle Català de Negocis, que quan vas fer el pas, quan vas decidir dir seré cap de llista del Front Nacional de Catalunya, com a president del Cercle Català de Negocis hi va haver un cert moment com d'esglai o com de dir... Com és possible? Sí. A casa meva no, eh? A casa vostra potser no, però en d'altres llocs van dir com és possible que l'Albert Pont hagi decidit anar amb aquesta gent del Front Nacional de Catalunya que creem una mica com de por, de moment, amb alguns ambients. Por, evidentment por artificial, por cercada per altres partits polítics, però que han creat aquesta situació. Albert, com és que vas fer aquest pas? Vaig fer aquest pas, primer perquè m'ho van proposar, segona perquè veníem d'una situació en la que jo no em puc resignar a creure que la independència no és possible i que tots són carrerons sense sortida. Fins al 2015 vaig poder tenir l'ocasió de col·laborar en diferents organismes de la Generalitat de Catalunya en l'àmbit de la successió d'estats, com ara comentaves. Vam poder analitzar qüestions com el repartiment de béns i deutes a l'estat espanyol, qüestions com la transmissió dels tractats internacionals o el propi reconeixement internacional de Catalunya, sense el qual és impossible abordar una independència. I a mesura que anaves tractant amb polítics, amb partits, amb tècnics de la Generalitat, te n'adonaves que el missatge que s'estava transmetent en aquella època, 2013, 14, 15, no es corresponia en absolut amb el que s'estava fent. Què vols dir? O sigui, veies que hi havia gat amagat? Diguem-ho clar, parlem clar. Sí, de fet, el 2014 et podia aquelles ganes de dir això surt endavant, no ho atura ningú, jo recordo aquest sentiment també el teníem, però hi havia moltes coses que no encaixaven, no? Quan des del Cercle Català de Negocis o des d'altres entitats de la societat civil poses a disposició de la Generalitat alts càrrecs de les Nacions Unides amb softwares i programes per tal de poder tenir una gestió acurada de les aduanes, de les fronteres o de les zones aeroportuàries des del minut 1 i des de la pròpia Generalitat ho desestimen, doncs és que aquí hi ha alguna cosa que falla. Vam començar a sospitar que anaven de farol, que ens portarien a un carreró sense sortida, com així ha sigut, i el problema no és aquest. El problema és que de carrerons sense sortida ens en posaran més. Però el que no entenc és que què us deien? O sigui, quan no hi havia aquest feedback, és a dir, quan vosaltres els hi proposàveu tot un seguit de qüestions de com s'havia de fer la independència, quina excusa treien ells per dir que no... O bé, que això ja estava fet o ja estava preparat, que tu podies creure o no, o bé que consideraven que no era necessari. Molt bé. I llavors, esclar, quan tu ets expert en successió d'estat, saps què es necessita perquè un determinat territori esdevingui un estat independent i veus que des dels poders polítics no s'estan fent les coses adequades, doncs comences a sospitar fins que el 2015 aproximadament vam fer un pas al costat i vam deixar de col·laborar amb la Generalitat. Des del 2015 vaig deixar de col·laborar amb la Generalitat en aquest àmbit. I com s'ho van prendre? No ho sé, no tinc ni idea. Molt bé. Una altra pregunta que es fan algunes persones que et coneixen i que coneixen una mica el que és el teu recorregut dins del Cercle Català de Negocis és que tu vas ser triat a la Cambra de Comerç de Barcelona i hi vas durar molt poc temps, no sé si 2 o 3 mesos, no recordo exactament. Sí, vaig plegar al cap de 3 mesos aproximadament. A veure, va ser una experiència molt maca. Sí, però la pregunta és per què de sobte, o sigui, entres a la Cambra de Comerç de Barcelona i de sobte decideixes dir, doncs, fins aquí en tinc prou. Com et deia, l'experiència va ser una experiència molt maca, poder participar de l'equip, que és un equip contundent, amb gent de cert nivell. El que passa que vaig veure que no anàvem pel bon camí. És a dir,
la gestió de la cambra ha sigut probablement notable, per no dir excel·lent, en molts àmbits, però el que a mi em va motivar a formar part d'Eines de País i de la candidatura que va entrar a la Cambra de Comerç de Barcelona no era la gestió de les fires o d'aquestes qüestions pròpies de la cambra, sinó la qüestió sobiranista. Vam entrar en un programa electoral que deia obertament que les empreses que havien marxat de Catalunya, que s'havien deslocalitzat fora de Catalunya per qüestions polítiques, no tindrien representació a la Cambra de Comerç de Barcelona o a les cambres de comerç catalanes. De fet, com és lògic. Com és lògic, és a dir... Si vostè marxa, perquè... Efectivament, és a dir, és tan senzill com pensar que si les empreses deslocalitzades, si se'n van a València o se'n van a Alacant o se'n van a Madrid, on han de tenir representació a les cambres de comerç de València, Alacant o Madrid, no a les de Catalunya, no? Bé, el cas és que 2 anys després encara hi són. Quan vaig veure que això aniria així, em vaig estimar més, doncs escolta'm, no posar pals a les rodes, torno a repetir, en altres àmbits s'ha fet una feina fantàstica, però en l'àmbit... Però això no ens distingia d'altres candidatures. El que ens distingia d'altres candidatures era la qüestió sobiranista. I per mi això és processisme. I crec que aquest país de processisme ja n'ha viscut prou. Doncs anem cap al tema que interessa, que és la independència unilateral que proposem al Front Nacional, que proposa Via Única, que proposen totes les persones que s'han adherit en aquesta plataforma. És possible, perquè sempre et surten amb aquests cants de sirena que si no hi ha unes majories del 50, no sé quants %, o 60% o 70%, que això no pot ser, que és una utopia irrealitzable arribar a ser independents. Sempre es parla, ara han tornat a sortir referèndums acordats amb l'estat espanyol el 2025, el 2030, el 2160... Al final, el que jo crec que molta gent vol saber si és possible fer una DUI tal i com tothom l'entén. És possible i l'estat espanyol es veurà obligat a acceptar-la si es fan les coses adequadament. El que temo és que les coses no es facin adequadament. De la mateixa manera que en el seu moment ens van portar un carreró sense sortida per poder alimentar-nos del victimisme i que sembla que no és possible, temo que la propera estació també sigui un carreró sense sortida. Això que comentaves tu ara, per exemple, del referèndum pactat, això és un desastre. Jo he assistit a actes amb el president de la Generalitat proposant precisament un referèndum pactat amb l'estat espanyol, com els quebequesos o els escocesos ho van proposar en el seu respectiu moment amb els seus respectius estats, on precisament els nacionalistes o els independentistes escocesos i quebequesos van perdre dignament. I això és el que es busca. Es busca una solució digna. L'establishment, la classe política catalana, els partits de sempre, els partits polítics que han viscut de l'autonomia, busquen una solució digna. El problema és que allò que és digne per ells no ho és per Madrid. Ja, però jo una mica el que vinc a entendre és que potser el que es vol és que surti el no, al final, al capdavall. El que es vol evitar és, efectivament, que s'evidenciï la majoria a favor del sí. Mira, no hem fet mai un referèndum en condicions amb cara i ulls. El que s'apropa més és l'1 d'octubre. L'1 d'octubre hi va haver, potser m'equivocarem amb alguna xifra, però hi va haver més de 770.000 vots que es van anul·lar per efectes per intervenció de la Guàrdia Civil i dels Mossos d'Esquadra també. A més, hi havia 250.000 persones que viuen a l'estranger que no van poder votar. Si extrapoles el resultat dels 2 milions que sí que es van comptabilitzar, els extrapoles aquests milió i pico més que no va poder votar, el resultat és aclaparadorament a favor del sí, amb un percentatge de participació altíssim. És a dir, que Catalunya complia els requisits, els estàndards que establia el Consell d'Europa, per exemple. Sí, però direm que no va ser possible comptabilitzar aquests vots. Perquè ells no van voler, perquè ells van decidir fer-ho així, perquè ells van decidir fins i tot a quins col·legis electorals s'actuava i a quins no. Difícilment la policia no va actuar a col·legis electorals on hi havia determinades persones del món de la política, etc. Formava part tot d'una escenificació. Els nostres amics, els partits processistes, que diuen ser independentistes a ultrança, són independentistes o és tot una comèdia? Hi ha de tot. Probablement les bases... A nivell personal, probablement sí. Les bases segurament ho són, els quadros probablement també ho són,
però al final hem perdut les direccions d'alguns partits polítics, concretament la d'Esquerra Republicana. La direcció d'Esquerra Republicana no està per la independència, no ho ha estat mai. Va fer el peripé en el moment perquè veia que la centralitat política del país es movia per la independència i al final els partits viuen dels vots i el que volen és maximitzar el número de vots possibles. Aquesta és la seva lògica. Però després s'encarreguen ells mateixos de que allò que aposten no es pugui dur a terme. Tenim la manera de fer-la, la independència? Bé, Al Front Nacional el que proposem, o sigui, el sistema, la manera d'actuar per arribar a la independència la tenim clara, diàfana, sabem com fer-la i el que molta gent també pot arribar a pensar sense prendre gaire mal. A tots els nivells. Vols tot, llavors ho vols tot, eh? Home, posats a demanar... Mira, fa molts anys que hi treballem, fa molts anys, i hem treballat durant molts anys, i la qüestió teòrica, la qüestió del com està milimètricament dissenyada, si tu vols, no? El que passa és que ens manca la força política que hagi de dur el país a la independència. D'acord? Jo em temo, com et deia abans, que els partits tradicionals, els partits de l'autonomia tradicional, ens volen portar a un carreró sense sortida. Per ells, com dèiem abans, la solució digna passa per un referèndum pactat, sabent que Espanya te'l negarà, per després tenir l'excusa, que això et serveixi d'excusa per treure la gent al carrer a protestar, a tallar carreteres, a tallar infraestructures, a tallar l'economia del país durant les setmanes que convingui. Això és el que volen fer. Això és fer-se un tret al peu, és una actitud que no és guanyadora i, a més, amb això no aconsegueixes el reconeixement internacional. Dispensa que et talli, però és que això ja s'ha fet. És a dir, es va intentar, es van tallar, es van mig tallar, es va fer una mica com de pseudo-revolució. Tallar l'economia, les infraestructures, durant totes les setmanes que convingui, 2 setmanes, 4 setmanes, 10 setmanes, una primavera àrab, una revolució de colors, això no s'ha fet. Ni es farà. Si es fa és un error. Si es fa és un error, és un carreró sense sortida. Ens volen acabar dient, mireu, ho vam provar el 2015, ho vam provar el 2017, per les bones, no ens en vam sortir, ho hem tornat a provar per les males i tampoc ens en vam sortir. Aquesta és l'estratègia. Per tant, hi ha una estratègia que ens pretén dur a la independència a través d'una estratègia que és completament errònia. Al final, la clau de tot, saps quina és? Està precisament en fer el contrari. Nosaltres no hem de tallar carreteres, no hem de tallar l'economia, nosaltres no hem de sortir al carrer a protestar. Nosaltres hem d'exercir la nostra autoritat. I si a algú no li està bé que surti al carrer a tallar carreteres, a tallar infraestructures, que aleshores ja li enviarem als Mossos i ja posarem ordre. Al final, el reconeixement internacional l'obtindrà aquell que sigui capaç d'establir l'ordre en un determinat territori. I com exercim aquesta autoritat? Amb una força contínua. No, està clar. Has de saber engrescar la gent, has de saber enamorar i fer que la gent participi del projecte, però han de poder veure el projecte. La gent ha de poder veure que darrere de la independència hi ha un model, hi ha una cosa tangible, que no és com parlar de la pau mundial, m'explico? No, sinó que hi ha alguna cosa tangible. I en segon lloc, sobretot, has de poder exercir la teva autoritat. I si hi ha gent que és contrària i que no accepta aquesta autoritat, has de tenir un cert poder de coerció, naturalment, com fan tots els estats, que no l'hem tingut nosaltres, que no l'hem patit nosaltres, el poder de coerció de l'estat espanyol. Doncs al final és això. I per tenir una mica de poder, entre cometes, hi ha una qüestió molt important que són els diners. Sí. I tots sabem que Catalunya ha estat sotmesa des de fa anys i panys, per no dir segles, a un saqueig fiscal constant, permanent, en el qual, en el capdavall, no tenim els diners necessaris per fer bo i res. No, correcte. Llavors, la pregunta és com podem revertir aquesta situació d'alguna manera? Es pot revertir? És a dir, podem tenir els diners que ens manquen per poder tenir aquest mínim de poder o aquesta mínima autoritat per poder fer alguna cosa? Mira, els diners són importants, no és el determinant, no és el que determinarà la victòria, però són importants. De diners n'hi havia. Des del 2013, de diners n'hi havia.
per part d'actors internacionals, però fins i tot això es va desestimar en el seu moment. O sigui, quan arribi el moment, de diners n'hi haurà, però els actors internacionals, els inversors internacionals que apostin per la independència de Catalunya volen veure que en el govern de la Generalitat hi ha un govern que aposta per aquesta independència, perquè si no, no n'hi haurà de diners. Per tant, t'has de... Ens manca, l'única pota que ens manca és la política. Ni els diners, ni les majories, tot això ho tens. Caldrà passar comptes amb l'estat espanyol? Primer, caldrà passar comptes amb els nostres, entre cometes. Perquè durant el procés sobiranista hi va haver gent que va actuar de bona fe, hi va haver gent que no sabia què estava fent, i hi va haver gent que ens va trair. I jo crec que en algun moment haurem de poder jutjar nosaltres, començant pels nostres entre cometes. O això, o si entre tots acceptem la independència, potser podrem acabar negociant una amnistia, però serem nosaltres els que haurem de donar l'amnistia, no els que l'haurem de demanar. El que passa que, esclar, sembla, en aquest sentit estàs tocant com unes vaques sagrades que són intocables. No, ara com ara, ho dic perquè la gent hi té una... Jutjar vol dir donar-los l'oportunitat també de demostrar que no ens van trair. Et torno a repetir, no considero que tota la gent que formés part del processisme fossin traïdors en absolut. Hi ha gent que va actuar de bona fe, hi ha gent que va ser tontos útils. Jo mateix reconec que durant un determinat moment, fins al 2015, que vaig deixar de col·laborar amb la Generalitat, se'n va utilitzar per donar credibilitat a una cosa que no sostenia, que no tenia que no s'aguantava per enlloc, m'explico? Llavors, però clar, quan tu ets conscient d'això, tu has de ser conscient de dir vull continuar participant d'això o me'n vull desfer. I jo, en el meu cas, me'n vaig desfer. Hi ha d'altres que van continuar sabent que molt probablement estaven enganyant, estaven traint a la gent, els seus votants com a mínim. Si et sembla, toquem un dels temes que també ens han tocat de ple al Front Nacional de Catalunya, perquè a part que hi ha hagut una conxorxa per penjar-nos Què dius ara? Sí, no sé si... Jo m'he mirat i a l'esquena no hi porto res. Bueno, doncs sembla ser que sí. Hi ha hagut alguns que ens han penjat la llufa de feixistes, racistes, xenòfobs... Sí, aquestes coses que té la política a vegades. Aleshores, parlem... Per què hem decidit parlar d'immigració? Perquè hem tret un tema que era tabú, en el qual hi ha un bonisme imperant en què tothom és bona persona fins que no es demostra el contrari, i encara fins i tot demostrant-se el contrari, segons com seràs bona persona. Bé, no es pot tocar, doncs, perquè això tracten de racista, i el que sí que és clar és que és un tema que es toca a tota Europa. Vull dir, arreu d'Europa hi ha aquesta qüestió. La pregunta que et faig és, primera, per què no es pot tocar aquest tema? Quina por fa? I segona, quin és el plantejament que ofereix, el plantejament real que ofereix el Front Nacional de Catalunya respecte a la immigració? Mira, com tu bé apuntaves, vivim en una societat d'allò que és políticament correcte i qualsevol matís és considerat del que sigui, de radical o d'ultra, el que sigui. I jo crec que en política no tots són blancs i negres, que hi ha molts matisos, entre el blanc i el negre hi ha molts tons de grisos, i això és el que hem d'apostar. Mira, pel tema de la immigració, el que és important, a veure, una solució, un model ideal no el trobarem. Ni el trobarà el Front per ell mateix, ni el trobarà cap partit. Hem d'entendre que, per mi, els immigrants extracomunitaris mereixen tot el respecte, però són persones que l'únic que volen, és guanyar-se la vida, si no poden anar al seu país, en qualsevol altre. I Catalunya, en aquest sentit, és un referent perquè tens una economia prou potent com per atreure capital humà. El que sí considero que no hem d'apostar per polítiques tan radicals com les que pugui haver-hi a països com Austràlia o Nova Zelanda, on, per exemple, les empreses han de justificar que si ofereixen un lloc de treball a una persona de fora, a un estranger, han de poder justificar perquè prèviament se li ha ofert aquest lloc de treball a treballadors nacionals i que no s'han trobat en el mercat. Jo crec que no cal arribar a aquests extrems, però sí que hi ha polítiques migratòries de països centreeuropeus, de països escandinaus, que perfectament es podrien aplicar al nostre cas, que respondrien més bé a les necessitats del nostre mercat laboral
i que permetrien, a més, ajudar a desenvolupar països del sud, no? Per exemple, a través de la contractació amb origen, per exemple, a través de la capitalització de l'atur. Hi ha països que ofereixen als estrangers extracomunitaris que puguin capitalitzar l'atur, a més, amb ajudes, amb subvencions addicionals, per tal de que, una vegada adquireixen aquí una experiència, una professionalitat, puguin tornar al seu país a crear una empresa i generar llocs de treball. Doncs jo penso que això és un win-to-win, és a dir, ajudes a l'immigrant, ajudes al país d'on ve, però també ajudes a la nostra economia. I, a més, permets que aquest lloc de treball quedi alliberat i el pugui ocupar un altre immigrant i generes una rotació, no? Home, amb això no impediràs la immigració il·legal, però al final, si vols lluitar contra la immigració il·legal, has de crear un marc legal que funcioni. I ara mateix no funciona, perquè tampoc interessa. Per tant, el que estem dient és una immigració regulada. Una immigració regulada, que és el que fan els països del nostre entorn. Probablement ets l'única persona, perquè és que ara he vist una de les persones que ens segueixen en directe que diu no hi ha hagut cap país al món que hagi fet la independència sense l'ús d'armes i tota aquesta història, però jo crec que tu ets l'única persona capacitada que sap com fer la independència. Què dius ara? Sí, home. Doncs hem servits, Si jo sóc l'únic capacitat, jo crec que sí. Pel que et conec, jo crec que sí. Espero que n'hi hagi més. Espero que n'hi hagi més. Esperem que tots et seguim una miqueta en aquest sentit. Però aquests mecanismes, perquè esclar, la gent de seguida s'esvera amb la qüestió les armes, no hi ha cap independència sense armes, a no ser de casos aïllats com Txèquia, Eslovàquia, etc. Però és possible, és a dir, hi ha aquest mecanisme que abans parlàvem, la pots fer quan, per exemple, tens tot de coses en contra, quan tens, per exemple, això que parlàvem, ara hi ha hagut aquesta campanya que va sortir no fa gaire, que hi ha 1 milió de presumptes catalans que han de votar i no poden votar, tota aquesta qüestió. Això és un altre tema respecte a les armes. Sí, d'acord. Són dos temes diferents, però són dos temes que a vegades poden anar lligats, també, perquè segons com, és a dir, tu has de tenir una força per poder fer segons què. I si tens aquesta força en contra, no la podràs fer. Anem a veure. Si vols fer la independència des de les institucions, perquè entre tu i jo, la independència també es podria fer sense les institucions públiques, però aquest no és l'escenari que estem plantejant. Sense el Parlament i la Generalitat? Per exemple, no? És a dir, però aquest no és l'escenari que estem plantejant. L'escenari que estem plantejant és fer-ho des de les institucions. Aleshores, el que ens cal és tenir un govern nacional en sòl nacional. No serveix de res tenir un govern a l'exili que, a més, no fa de govern, que no deixa de ser una entitat més de la societat civil. Aquí s'ha perdut una oportunitat d'or. Per tant, què necessitem? Primer, un govern que vulgui fer efectiva la república, que vulgui fer efectiva l'estat català, que vulgui fer efectiva la seva autoritat, però l'hem de tenir en territori nacional i l'hem de poder protegir, naturalment, perquè tenir aquest govern, aquestes institucions, ens ha de permetre també fer-lo servir d'esquer perquè l'estat espanyol vingui a restituir, a passar-hi per sobre, diguem-ne, no? Hem de tenir la capacitat de poder-ho defensar. Nosaltres no hem d'atacar ningú, nosaltres no hem de fer mal a ningú, però el que és les nostres institucions hem de tenir dret a poder-les defensar, naturalment. Sí, això per descomptat, però esclar, ens diuen que ens poden passar per sobre l'Estat. L'Estat espanyol no permetrà que una part del que ells consideren Espanya, aquest constructe del segle XIX aproximadament, no permetran que de sobte Catalunya digui doncs mira, som independents. Però és que amb això ja hi hem de comptar que no ho permetran. Però és que nosaltres hem de fer el contrari. Nosaltres tampoc ho hem de permetre que vinguin a manar-nos. Aquest és el nostre país i aquí manem nosaltres. Això és casa nostra. Punto. No hi ha més. I al final, els països del món no et preguntaran si has accedit a la independència de conformitat a la legislació espanyola o si l'estat espanyol hi està a favor o està en contra. És igual. Això és igual, és indiferent. És que això és on vull anar a parar. El que et preguntaran és, escolti'm, aquí qui mana? Qui té el control efectiu del territori? Qui em garanteix el trànsit de mercaderies? Qui em garanteix els drets dels meus nacionals, persones físiques o persones jurídiques? Jo, te'ls garanteixo jo. Per això dic que l'últim que hem de fer és anar a tallar carreteres, l'últim que hem de fer és generar inestabilitat. Al contrari, hem de generar ordre, un nou ordre, sí, però hem de generar ordre, hem de garantir l'ordre. I si aquells que no volen independència no la volen, torno a repetir, que surtin al carrer a manifestar-se, que ja traurem els Mossos, si convé.
Un partit d'ordre és el que sempre hem estat intentant dir que és el Front Nacional de Catalunya, tot i que hi ha molta gent que això potser no sé si és que venim d'una tradició molt marxista i això ha acabat fent... Bueno, som una societat plural i diversa. I diversa. Molt bé, doncs el que sí que podem dir és que farem tot el possible per ser presents en aquest Parlament de Catalunya, que no sé si podrem fer gran cosa, perquè també s'ha de dir que el Parlament de Catalunya té un poder molt restringit, que això és una cosa que a vegades no surt mai en campanya. El fet que, bé, a veure, el Parlament de Catalunya i la Generalitat de Catalunya són dos poders molt minsos. Correcte. O volgudament fets minsos. Però mira, et diré una cosa. Primera, et diré dues coses. Primera, els partits, en unes eleccions, no els interessa tant repartir-se els llocs del Parlament. El que els interessa, el que realment volen, és repartir-se els milers de càrrecs públics triats a dit pels propis partits. I aquests milers, dels quals depenen milers de famílies de gent que tenen uns sous considerables, i això és el que realment els interessa. És veritat que des del Parlament de Catalunya no es pot fer gran cosa, però fixa't, al final el Front és un partit... és el partit que ha de donar la clau. Perquè des del Front no donarà suport a cap altre partit si no donen garanties de que realment vagin a la independència. Cosa que d'altres partits que hagin de fer de mediador no ho podran fer perquè formen part del mateix ecosistema. El Front és l'únic partit que, al final, a mi m'és igual qui serà el proper president de la Generalitat o qui serà el partit que tingui la majoria. M'és igual. Jo el que necessito és tenir un diputat, dos diputats, tres diputats que siguin necessaris per formar aquestes majories. I tindran les majories si fan la independència. I si no fan la independència, torno a repetir, no necessito que estiguin en el poder només per poder repartir-se la menjadora. Albert, se'ns acaba el temps. Què dius ara? Sí, home. Jo em pensava que havia de durar 4 anys a la legislatura i ara se'ns acaba el temps. Si no hem començat encara. No hem començat, però ja començarem. L'entrevista. D'acord. Ja ho farem. A poc a poc i bona lletra, que és el que convé. Moltes gràcies per estar avui aquí amb nosaltres. Per donar-me l'oportunitat. No, al contrari, i esperem que a través de les paraules de l'Albert, de tot el que ens ha explicat, tingueu una mica més, us feu una mica més, sobretot aquestes persones que teniu una mica la por d'anar a votar o heu decidit de no anar a votar. Jo crec que un missatge per a aquests que diuen no, és que estem farts de tots, un missatge per ells... Esclar, i per això han de venir al front. Jo també estic fart de tots i per això he vingut al front. Però no només per això, és que tens un programa i tens una manera de fer les coses, evidentment. Hi ha un cos polític al darrere, molt important. Jo us recomanem, veniu al front, ens hi trobarem tots i aconseguirem l'alliberament del país. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Gràcies, Jaume.